Bon dia. El diari Levante està fent una edició per a llegir en valencià. I tots els dissabtes i diumenges és un llibret com aquest, en aquest cas concret és La fuga del monestir de Sant Miquel de Reixos. Ara vaig a llegir una micoteta en valencià. La col·lecció consta d'11 llibres. Els títols són La fuga, La biblioteca del Papa Luna, La mirada del Neandertal, La memòria de les pedres, El laberint en la roca, Va per l'àvia, La campana dels lladres, El vell i el far, L'arquitectura dels somnis, Una nit molt llarga i El regne a l'horitzó. Capítol 1. Poc es pensava ma germana de Foix que aquell lloc on ella va decidir descansar per sempre més, al vell mig de l'hora de València. Als afores de la ciutat, aquell imponent edifici renaixentista amb una església de dimensions colossals i una façana amb dos torres que va allotjar monjos jerònims es convertia en un penal acabada la guerra civil. El monestir de Sant Miquel dels Reixos era un centre de repressió repugnant, on milers de presos malvivien amuntonats, maltratats. Les letrines supuraven, els menjaven la sarna, els polls, el tifus i la fam. Només els afortunats aconseguien sobreviure. Però la condemna no acabava així de la presó. Fora els esperava més fam i la marginació. Nelet va creuar el pati de Sant Miquel dels Reis corregent amb la cara de sa mare a la mà, en la carta de sa mare a la mà. El senyor Joan, el mestre que escrivia cartes, tenia cua ben llarga. Per normal generals autoritzava a escriure una carta setmanal i només era permès escriure amb els familiars més pròxims, és a dir, pares, germans, esposa i fills. No era fàcil aconseguir paper i llapis. Eren uns béns molt codiciats. Per això no era un obstacle per a Nelet, un jove imberbe molt espavilat. El seu verdader problema era que no sabia llegir ni escriure, però per això estava el mestre Joan, que llegia les cartes, fins i tot les responia per un mòdic preu. Diners, pa de munició o tabac, el tresor més preat de la presó. Estimada Josefina, esta setmana, com les anteriors, és dimarts i no ha arribat la teua carta. Estos dies els he passat pensant en la teua situació, cada dia més difícil. L'olor de la ceba que menys m'arribava fins ací, i el meu xiquet se sentirà indignat de manar i traure suc de ceba en comptes de llet. Pese a les meues bones estones esplugnes, que família menuda em falta mai, i de vegades criatura robusta i gran com un cigró. Tot s'acabarà a forçat de clar i paciència. A ells, polls, acabaran amb mi, però són massa cosa per a mi, tan valent com sempre, i encara que feren com elefants, estos bestioles que volen emportant-se la meua sang, les faria desaparèixer. El mapa del meu cos, pobre cos, entre sarna, polls, xinxes i tota classe d'animalets,
sense llibertat, sense tu, Josefina, i sense tu, Manolillo, de la meua ànima. L'esperança que no es perd, mai. Això vaig passar un dia i un altre dia, aparençant i desitjos de córrer al vostre costat i fixar-me a casa i no saber en molt de temps res del món, perquè el món millor està entre els teus braços i els del meu fill. Mare meua, quina carta més llarga! De segur que no passa la censura i que és això del parlar dels polls. Nelet va interrompre el dictat del pres al mestre Joan. S'havia avançat i s'havia posat el primer davant la protesta de tots els companys. Nelet, posa a la cua i no molestes. El va reganyar el mestre Joan. Bueno, vaig a seguir la lectura en un poquet d'alemà, un capítolet d'este llibre que està molt bé, de Über Lesen Novelle, Eva in Wien. Kapitel 1. Eva geht durch Wien, es ist kalt. Die Temperaturen ist 10 Grad minus, Eva ist alleine. Eva kommt nicht aus Wien, sie kommen aus einem kleinen Dorf. Der Dorf heißt Rosenfeld. Eva Eltern haben eine Bäckerei in Rosenfeld. Eva ist seit Monaten in Wien. Eva studiert in Wien Mathematik. Sie ist sehr intelligent. Ihr Intelligenz Gottgesichen liege bei Musenreise. An der Universität sagen sie Studenten im ersten Moment, dass Eva aus einem Dorf kommen. Eva, hast du falsches Aufruf in der Stadt. Das ist deprimiert. Aber denke ich bis nicht. Die Eltern, die Großen und die Ungewählten wären Bäcker. In der Schule hatte Eva keine Freunde. Intelligente Kinder leben auf Isolation. Es ist kalt. Der Schnee liegt 14 cm hoch. Eva ist allein in Wien. Hat keine Freunde. Meine interessant früher ist früher. I ara vaig a llegir una micoteta del llibre Intèrprete en anglès. Vale. Chapter 1. The most suburban town on the small town, on all good then. Sit above the road was shaking in the strong wind. The words are in very included now, but the real welcome President Edmund Sumawi. The car moved slowly down the road. The driver was a black African man. Next to him, a fierce white man was writing a list of money is blue notebook. Another man with long dark hair sat in the back seat, holding two cameras. She refused to tell me her husband's name. That white man is the front seat shouted above is noise of the wind. The names of the road are back. Look, the dragon replicant some Bowie mother hall. The Tom, can they look get bursted? The driver slow the car. He had mother the other hall. That is far hidden by my put gun a new network in the grease bag and the driven cleaning of the car. Bueno, ja vos he llegit un poquetet en 3 idiomes. Espero que vos hagi agradat la meva lectura i seguir llegint els llibres d'estos. En recordeu-vos dissabte i diumenge en Levante, una col·lecció molt bona per a llegir en valencià. Adeu, fins després.